Y arrancamos ya esta temporada. Y lo hacemos con una pareja de lujo. Vamos a presentar ya a nuestros primeros invitados. Buena vesprà, Juan Carlos Torres, president de l'Associació Cultural Rondalla Francesc Tàrrega de Vila-real. Buena vesprà. Buena vesprà, Patricia. I t'acompanya Anna Archiles, professora i directora de tallers, uns tallers molt especials que anem a parlar esta vesprà. Bueno, què tal esteu? Esteu bé? Sí. Molt bé, sí. Esteu contents? Esteu començant la temporada de Plaça Major. La veritat, ens fa molta il·lusió que justament la cultura comença i la música esta vostra temporada. La cultura i la música. Anna, m'agradaria abans que comencem a desgranar totes les activitats que aneu a fer, jo volia saber, tinc una curiositat, el paper, la figura de Francesc Tàrrega al poble de Vila-real, com és la gent, ho té com algo propi? Què te pareix a tu? Mira, la figura de Francesc Tàrrega és algo, és increïble. Jo no soc de Vila-real, bueno, quasi soc filla adoptada d'allí, però vull dir que des de fa cosa d'uns quants anys s'ha començat a moure molt la figura de Tàrrega, s'estan fent moltíssimes coses a les escoles, els xiquets saben qui és el mestre Tàrrega, ja saben que és un gran guitarrista, o sigui que verdaderament sí, està present en moltes activitats culturals del poble de Tàrrega. I a banda és que ixes a l'estranger, vages on vages, tots te parlen del mestre Tàrrega. Clar. I per això, entre altres coses, vosaltres feu moltes coses. Este dissabte i este diumenge, Juan Carlos, què va passar 2 i 3 de desembre? Què ho estava ahí maquinant? Conta'm. Doncs mira, que anem a fer el 22 concurs i tallers de l'Institut de Secundària Francesc Tàrrega de Vila-real. Vam recuperar l'any passat el concurs Tàrrega, que feien de joves, i vam añadir el que són els tallers, que és la part didàctica que a nosaltres ens interessa de fomentar, sobretot el que és el nom de Tàrrega i el que és la guitarra. Però, Juan Carlos, qui organitza aquests tallers? A veure, compta una miqueta com és... Més o menys l'organització la porta el que és l'Associació Cultural nostra, la Francesc Tàrrega, juntament amb l'Institut de Vila-real, la Francesc Tàrrega, i tenim la patrocinació per una part dels tallers de la regidoria de joventut i el que són els premis del concurs, perquè tenia el concurs, la regidoria de tradicions de Vila-real. Anna, a mi m'ha cridat molt l'atenció, això que estava mirant els tallers, n'hi ha un, el dissabte crec, que diu taller de superació de la por escènica. Conta'm això, perquè tu també eres artista i saps molt bé, això de la por escènica, això se pot solucionar, a veure. És com tot, però si ho treballes, la veritat que sí, i com aquests tallers estan enfocats també a xavals joves, des dels 11 anys fins al 21, que encara tenen aquesta inquietud de quan dicen, jo els veig per exemple en les meves classes, quan fem audicions, quan dicen a un xicotet d'escenari, encara que sigui una audició d'aula, es veus aquesta tensió, inclús a vegades estan estudiant i jo els dic, vaig a gravar-vos, ja no toquen igual que quan no estàs gravant. Aleshores, ja fa uns anys que se mos ha posat bastant de moda treballar este tema de la superació de la por escènica en alumnes, perquè els músics érem, diguem, bastament tocaors i ja està, no ens preocupàvem d'aquestes coses i pareix que sí, s'està ficant aquesta idea i els xiquets que sàpiguen com tens que actuar, quina sèrie de recursos pots tindre per a perdre un poc la por, si no la perds, perquè sí que és veritat que hem de tindre un poc aquesta adrenalina per tocar també amb energia i fer-lo ben bonic, però saber controlar aquests nervis. O sigui, doneu ferramentes, no? Sí, sí. I funciona? O sigui, sí que és un hoteu? Ells ho agraeixen. A més, la profe que tenim aquest any és Montse Márquez, que és la canya, ja és també llicenciada en pedagogia i toca la bandurria amb l'Orquestra Tàrrega, i ho fa molt... Si ho podeu veure, que us convidem a vindre, és que ho fa tan distret i ella mateixa aix a l'escenari comença a tremolar i fa veure el que un crio de veres li està passant, perquè quantes vegades hi ha un xiquet que em diu tengo mucho miedo, tengo miedo, i es dius, xei, que esto es una fiesta, però aquestes ferramentes es ajuden barbaritats. Clar, perquè l'objectiu, Juan Carlos, de tota aquesta amalgama d'activitats, quina és? Sobretot en el concurs, què voleu estimular? Si al final, normalment hi ha concursos per gent que ha acabat el superior, guitarristes professionals, hi ha el que es diu masterclass, però també per professional, per el que són professionals o ja estan acabant el superior de guitarra. En canvi, per este rang de gent, dels 11 als 21 anys de joves, no n'hi ha res específic. I nosaltres el que hem buscat, antes el concurs, està a la 22 edició, per exemple. El concurs ja estava, però el concurs és un concurs. I nosaltres el que volem treure és justament la part didàctica del concurs.
el donar-los, per exemple, com el taller de por escènica, el tindre altres mestres que els ajuden a corregir els defectes o no, el tindre una altra visió de lo que és el concurs, els tallers, perquè a poc ells puguen anar agarrant aquesta confiança, perquè un xic que està tancat en una aula fent les seves classes, un dia diu, vaig a fer un concert, i no. Realment té por, s'enganya, no sap què fer, no té aquest saber estar damunt d'un escenari. Pues, més que res, és, per això li diem tallers i no li diem masterclass, perquè sí que ve un professor que dona masterclass, però nosaltres li diem un taller. Sí que la psicopedagoga sí que dona un taller de superació escènica. Coses que a nivells hi ha el que són masterclass i campus que fan de guitarra, però ja a nivell el que són els joves. Perquè és que al final són els que tenen que seguir avant. Nosaltres, jo ja el tinc tot fet en el que és la meva carrera musical, però d'alguna forma, però realment sí que és de 11 o 12 anys que tinguin ahir l'oportunitat de començar a veure el que és un concurs, perquè un concurs al final és una motivació més per anar més avant. No concurs com el veiem, hem quedat el primer, el segon i tercer. Més tenint en compte que nosaltres el premi és anar a fer un màster, que és el màster de la UNED, que per exemple este any va donar Anna, este any passat. No n'hi ha un premi econòmic, ni n'hi ha un premi, una guitarra o un premi material, és el poder seguir i accedir a més educació musical. Aleshores, Juan Carlos, tots guanyen, perquè tots estan participant als tallers, tots guanyen. Hi ha un guanyador o n'hi ha categories? Compte una miqueta... No, al final és el que estem. Nosaltres volem fer que, en vez que el complement del tot concurs siguin els tallers, que el concurs sigui el complement dels tallers. En el sentit de que guanyen tots. El que també, la primera classe que fem és el primer dia, a les 10 del matí, el dissabte, els xiquets veuen la preselecció del concurs, dels que se presenten. Hi ha tres modalitats, està que volen als tallers, que volen al concurs i que poden anar a les coses. O sigui, no és, està tot obert perquè ells puguen llegir el que ells volen. I entonces, tu ja veus aquest xiquet que després estarà amb tu en classe, el que està concursant. I després, a la final, també estaran els teus companys dels tallers. I tu també tocaràs en la final del concurs. Al final han fet un embolic en el sentit que el xiquet estiga... Està molt convoyat. Dos dies vivint la guitarra i vivint Tàrrega, en el concurs Tàrrega, en la ciutat de Tàrrega, al final no mos plena mai mos plena la boca dir Tàrrega, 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 perquè per nosaltres és la figura mundial de la província de Castelló. Sense dubte. No n'hi ha un altre com ell. Clar, i a més involucrar les famílies, perquè Anna, hi ha també una conferència el diumenge molt interessant que diu el rol de la família en la formació dels nens músics. Me pareix molt interessant. Com ho feu, aquesta conferència, o què vol transmetre? Aquesta conferència, la veritat és que va molt enfocada a la majoria de pares, jo et puc dir que el 90%, que estan perduts quan apunten a un xiquet a un conservatori o a una escola de música, perquè no saben en el que s'estan posant. Tenim que dir que la guitarra o la carrera en si de música és la més llarga de totes, són 14 anys, o sigui que els pares ja poden apetxugar econòmicament, en temps, perquè jo, per exemple, al Conservatori de Castelló veus a un fum de pares sempre esperant el xiquet que avui té classe de tal hora a tal hora. Aleshores, el que se pretén en aquesta conferència és que sàpiguen també com, diguem, jo penso que és el mimar al crió, perquè el xiquet pugui vindre a gust, que vegi que tot el que ha d'aprendre, que d'altra forma no podria, i també la socialització que aconseguim estudiant música. Saps que n'hi ha moltíssims estudis també que diu que la música és molt bo també per al desenvolupament del cervell i tal. I és això, que els pares moltes vegades tampoc saben com ajudar a aquest crió, com motivar-lo, com dir-li avant, o inclús altres vegades són els xiquets els que tiren dels pares també. I serà un poc parlar d'això, d'aquests dos vessants. Anna, abans d'acomiadar-nos, explica'm una miqueta això que passarà dimecres. El dimecres a les 7, a l'Auditori Municipal, un viatge amb la Tàrrega, això que és tan bonic. Mare, tenim tantes coses que ja quasi mos perdem. Mira, això del viatge amb la Tàrrega,
És un concert que farem a l'Auditori Municipal de Vila-real, que es diu, per cert, Rafael Beltrán Moner, que també és un músic que està enamorat de Francesc Tàrrega, i és un músic que tenim la sort de tindre a la Vila-real. I en aquest concert toquem l'orquestra Francesc Tàrrega, però tenim moltes col·laboracions entre ells. A veure, jo recordé a la professora de violoncel, que li diuen Txelo, a una cantant que també vindrà. Jo crec que això se pot dir, no, Juan Carlos, que no és secret. Sí, ja ho hem dit, ja ho hem dit. La soprano... Tenim una exclusiva. La soprano Paqui Sales. Tinc que dir, perquè si no segurament ho dirà ell, que jo també toqué una peça de guitarra solista d'este mestre, del Rafael Beltrán Moner, que bueno, a mi me pirre, m'encanta. I bueno, és això, una gran col·laboració. L'any passat vam plenar, ens vam quedar sense cadira. Juan Carlos, i sempre de lliure? Compte'm. Sí, és lliure, però n'hi ha que agafar antes. Invitació? Sí, n'hi ha invitacions. Hi ha una que n'hi ha que agafar-les, expliquem a la gent. En l'Auditori Municipal. Al mateix auditori, molt bé. Abans del dimecres 6 de desembre. Exactament. Sí, però que si algú no es pot arrimar i ens coneixen, que ens criden, que nosaltres ens arrimem. Si en queden, que de veres que se sol plenar, se posa a tope, però... Molt bé, doncs parleu en Anna, parleu en Juan Carlos. Això és. I l'últim minut, Anna, això que del contacontes, això jo com tinc una xiqueta, necessito que m'ho contes. El dia 15, perquè teniu una agenda ben carregada, què faràs el dia 15, compte'm? Doncs mira, el dia 15 el contacontes es diu Coneixes Tàrrega i és algo que vam començar però d'una forma distinta. Anàvem per les escoles treballant això. I ara el que fem, que fem vindre els crios en diverses sessions a l'auditori també, parlem de la vida de Tàrrega, tenim un actor que li diuen Sergio Heredia i de fons estic jo amb la guitarra i fem un poc aquesta historieta. És una historieta que té una durada sobre mitja horeta, també perquè els crios no ens arribem a cansar, i la veritat que ho disfruten. I on ho feu? També ho fem a l'auditori de Vila-real. I l'hora? L'hora és pel matí, són diverses sessions i està encara a les escoles de Vila-real. Però bé, que és un projecte que també tenim ahí un poc a l'aire i algunes idees per a poder-lo dur a altres llocs. Molt bé. Bueno, m'heu contat moltes coses. Juan Carlos, Anna, moltíssimes gràcies per encetar aquesta programació, que continuï en aquesta il·lusió i en aquestes ganes, i visca Tàrrega. Molt bé. Sempre. Gràcies. Un plaer. Continuamos con más invitados aquí, en Plaza Major.